Què és el treball? Abans, en els vídeos anteriors, hem dit que l'increment d'energia, la variació d'energia, està relacionada amb el treball i el calor. Però què és el treball? Tothom sabem què és el calor, ja que hem parlat en cursos anteriors, però del treball és la primera vegada que l'introduïm. El treball, doncs, hem dit que és l'energia que es transfereix d'un cos a un altre o a un sistema per mitjà d'una força i que aquesta força provoca un desplaçament. I això és important. Només hi ha un treball quan actua una força i provoca un desplaçament, però aquest desplaçament està provocat per acció d'aquesta força. Anem a explicar-ho una miqueta millor. Així tenim una persona que tothom diria que està fent un treball, perquè estem acostumats que el significat de treball en la vida quotidiana significa doncs, un esforç, un cansament, ja que la motxilla té un pes i hem d'aixecar aquesta motxilla. Però la força que estem fent per aixecar aquesta motxilla és cap amunt i el desplaçament d'aquesta persona és cap a la dreta. La força que apliquem no coincideix amb el desplaçament. O dit d'una altra forma, aquest desplaçament cap a la dreta no es produeix per acció de la força que estem realitzant per aixecar la motxilla, sinó que es produeix per la força que estem realitzant per a moure els peus, les cames, el nostre cos. Per tant, així no hi ha un treball. En física direm que no s'està realitzant un treball en aquest cas. En canvi, en aquest d'ací, el pes de la motxilla continua en aquesta direcció, però estem realitzant un desplaçament i una força cap a la dreta. Tots dos en la mateixa direcció i sentit cap a la dreta. Així, resumint, diem en física que només realitzem un treball quan actua una força i aquesta força provoca un desplaçament per acció d'aquesta. A quart de l'ESO veureu que el treball W majúscula el podem calcular amb el sumatori de les forces, que són un vector, per l'increment del desplaçament. La magnitud es mesura en joules, que són newtons per metre. Anem a veure uns exemples. Raoneu d'aquests dibuixos si estan produint un treball. Així tenim una persona que està mantenint 150 quilograms, està en repòs i està mantenint 150 quilograms a una altura de 2 metres durant 4 segons. Està realitzant un treball? No, perquè no hi ha desplaçament. Tot i que estem realitzant un esforç i ens estem cansant, però no hi ha treball, ja que no hi ha desplaçament. Sí que hi ha una força, però no hi ha un desplaçament. Un altre exemple. Si mantenim estirat un ressort durant 10 segons, o sigui, en el moment que el mantenim estirat durant 10 segons, estem realitzant un treball? No, ja que no hi ha desplaçament. Quan inicialment l'havíem estirat, sí que hi havia un treball. Però en el moment que hem arribat als extrems i el mantenim, no hi ha desplaçament i, tot i que hi ha una força, no hi ha un treball. I l'últim, una patinadora de 60 quilograms que està lliscant sense fregament a una velocitat constant. Estem realitzant un treball? No. Ja que, com heu vist en temes anteriors de moviment i forces, si no hi ha una acceleració no hi ha una força. I com que no hi ha una força, tot i que s'està desplaçant, no hi ha un treball. Per últim, hem vist què és el treball, ja que abans parlem de la conservació de l'energia, del primer principi o la primera llei de la termodinàmica, que diu que l'energia ni es crea ni desapareix, simplement es transforma. Quan se produeix una variació a aquesta piràmide, vol dir variació, aquesta d'ací. Quan es produeix un increment, una variació d'energia, això és degut a que el cos o el sistema, un sistema com aquest, ha captat o cedit calor o li han realitzat o ha realitzat un treball. Per això hem parlat de treball. I hem dit que el treball és l'energia que es transfereix a un cos o a un sistema mitjançant una força que provoca un desplaçament. I aquest desplaçament es produeix per acció d'aquesta força. I hem diferenciat amb aquest exemple d'ací quan s'està produint un treball, ja que la força va en el mateix sentit i direcció que el desplaçament, i quan no s'està produint un treball, ja que la força per aixecar la motxilla va
cap amunt, però el desplaçament va en una altra direcció i sentit diferents. Fins així, què és el treball?